el programa d'aquesta setmana us mostrarem els reportatges del quadrangular femení de golf disputat al Golf Terramar a Sitges i el primer campionat de Catalunya de 9 forats que es va dur a terme al Golf de Caldes. La cinquena prova del circuit Galaxy Golf des del Club de Golf de Vallromana serà el darrer reportatge. I recordeu que al final del programa us oferirem l'agenda de golf. Uma bola de approach, ela vai sair alta ali na cesta. El Club de Golf Terramar de Sitges va ser l'escenari de la 21a edició del torneig quadrangular femení de clubs d'aquest 2017, que es va disputar sota la modalitat Furball Stable for Handicap, que estipula la suma de les dues millors targetes vàlides de les 3 parelles en joc de cada equip per tal de determinar el resultat final. La verdad que cerrar el cuadrangular aquí en Terramar es un orgullo para nosotros y nada, estamos encantados y con el magnífico ambiente que ha habido aquí y la verdad que bueno, esperamos que vuelvan pronto. El torneig, disputat al Terramar, va tancar l'edició d'aquest quadrangular femení que des del mes de març s'ha jugat dividit en 4 proves, a Torremirona, al Club de Golf Costa Daurada, al Luminer Club de Golf i finalment al Terramar. Yo creo que el recorrido se ajusta muy bien a todas las jugadoras féminas de Cataluña. Es un recorrido apto para todos los niveles, que al final es casi lo más importante de un campo, es la jugabilidad, donde todo el mundo puede disfrutar. Hi han participat més d'un centenar de jugadores, pertanyents a 17 equips de clubs i camps d'arreu del país. Aquest any l'edició del quadrangular ha anat bé com sempre, amb una alta participació de jugadores i d'equips. Des de la federació volem impulsar proves com la del quadrangular, però també com l'Interclubs de Catalunya, el Puig i l'Épori, i aquest any el que estic molt contenta és que hem recuperat el matx interterritorial que havíem perdut.
En el golf femení encara hi ha molt camp per córrer. Estem just al principi de pujar i el paper de la dona, igual com en la societat, doncs cada vegada és més important, dins del golf, ja s'està veient, serà per mi decisiu. L'equip de l'Empordà Golf va ser el guanyador en la prova disputada a Sitges i de retruc en la classificació general. L'equip empordanès va sumar 88 punts a Terramar, la qual cosa li va suposar la victòria final en el torneig femení per equips de la Federació Catalana, amb un total de 317 punts, per sobre dels equips de Terramar, que va quedar segon amb 83 punts, i del Club de Golf de Sant Cugat, que va ser tercer amb 76 punts, amb dos equips a 6 punts del guanyador en la classificació general. La constància, l'estar un equip molt unit, no? I molt compenetrat. Molt compenetrat, sí. Y estrategia para hacer parella. Estratègia i molt entrenament. La parella empordanesa formada per Mercedes Alsina i Elena Azcarate van sumar un total de 50 punts i van liderar l'equip fins a la victòria final. La motivació de les jugadores a apuntar-se a tornejos com aquest, primer de tot, és que els agradi competir. Home, per competir cal estratègia, perquè, i més a més, el format que és Foursome necessita saber el que està fent l'altra parella, el que estan fent les altres per saber el que tens que fer, si pots arriscar, si no pots arriscar, sí que cal estratègia. Finalitzada la competició, tots els equips van gaudir d'un dinar de cluenda a Terramar i es va realitzar el lliurament de premis i guardons amb la presència del gerent del club, José María Sanz, de Núria Palau, presidenta del comitè femení de la Federació Catalana de Golf, i del senyor Roberto Carpintero, vicepresident esportiu de la Federació Catalana de Golf, i de l'àrbitre de la prova, Josep Blasi. Després del lliurament del trofeu a les guanyadores, es va lliurar guardons a les 4 millors parelles de les 4 tornejos disputats i un premi especial a Anna Maria Duran per l'únic Hole in One aconseguit en tota la competició. També es va oferir al darrer equip classificat en la general, el Gol Sant Joan, amb 276 punts, la realització d'un clínic amb el director tècnic de la federació, Ricardo Boada. Posteriorment, es va dur a terme un sorteig de productes de les marques col·laboradores que van ser Tous, Amy York, Chocolate Factory, Natura Visser, Rifki Golf, Silken Oil, Canbec, Alegria Hotels, Cho Island, Carpien, Apa Plus i Casa Terradellas. En aquesta jornada, la Federació Catalana de Golf va comptar un cop més amb el suport dels seus patrocinadors habituals. Estem celebrant la 5a prova del Circuit Galaxy Golf al Club de Golf Vallromanes i està fent un temps espectacular, com sempre. En aquestes instal·lacions es tracten de meravella.
any és la 7a edició i aquest any s'ha fet al mes de maig. Normalment teníem la tradició de fer-ho sobre el setembre, octubre, que realment no eren unes dates gaire propícies a l'hora de collir un campionat d'aquestes característiques. I creiem que el canvi, juntament amb un temps que ens ha permès aquest cap de setmana, juntament amb un gran èxit de participació, faran que el Galaxy d'aquest any sigui, crec, dels millors que hem tingut. Sempre intentem agafar la millor temporada de golf del jugador, des de finals de febrer fins al juny, habitualment fèiem, paràvem a l'agost i juliol també. El que passa que aquest any ens ha ofert la possibilitat Golf Fontanals de participar en una de les seves proves del nostre circuit i del seu calendari i aprofitem també el juliol per anar a la Cerdanya, disfrutar del campàs de Golf Fontanals i després seguirem al setembre, octubre i el primer cap de setmana de novembre ja farem la final a Golf La Roca. En quant a la província de Barcelona, fem el repàs de, jo crec, els millors camps de la província, Vallromanes, com estem avui, fem el Prat, fem la Roca, Sant Vicenç de Montalt, els millors camps de la província de Barcelona. El nostre jugador bàsicament és de Barcelona, però cada vegada més està venint gent de les províncies de Girona i de les províncies de Tarragona. Disfruta, està amb companys la mar agradables, té un càtering espectacular a meitat de recorregut, al final servim begudes i poden repassar les targetes i intentem que tothom es trobi molt a gust en el nostre circuit i que torni, que repeteixi i que porti els seus amics també a jugar amb nosaltres. Pràcticament ni ens adonem. La professionalitat de tota l'organització, així com tota la logística que porten, tot el que ofereixen els jugadors, tant a nivell del muntatge de tot el tema de carpes, el càtering que donen, la copa de cava, el repartiment de premis on hi ha un sorteig, doncs per nosaltres realment és el que et deia al principi. És fàcil, és una satisfacció i no ens adonem quasi ni compte de lo que representa el Galaxy Golf a nivell d'organització, perquè ja t'ho dic, és un excel·lent gent que ho munta tot i ho fa realment tot molt fàcil. Golf Studio, com sabeu, acaba d'arribar a Barcelona. És una botiga de golf que està a la resta de l'estat espanyol, però a Catalunya no tenia presència. Ens ha escollit a nosaltres i per nosaltres és un orgull com a sponsors, com a partners en el món del golf català. Sabem que també participa en la Federació Catalana de Golf. És una botiga que ens està donant un acompanyament en prova rere prova, ens està donant productes pels jugadors, material de golf pels sortejos i aposta molt pel nostre circuit. Des de Galaxy Golf volem agrair
a tots els nostres sponsors i col·laboradors al seguiment, a l'ajuda, al suport que ens estan fent prova rere prova en aquest any 2017. El Golf de Caldes va acollir la celebració d'una nova iniciativa de la Federació Catalana de Golf, el Campionat de Catalunya de 9 forats, que es va disputar seguint la modalitat Stroke Play Scratch, és a dir, competició per cops bruts. Sembla molt interessant la nova proposta, ja que estem dirigint-se a un tipus de jugador que fins ara potser 18 forats no eren per temps el que necessitaven i estem donant una alternativa molt important per a un grup de jugadors nous. La jornada va ser calorosa, el camp estava en perfectes condicions i un sol radiant va presidir en tot moment el torneig. La proposta de la federació era captar més golfistes federats interessats en competir i també motivar els aficionats catalans a participar en competicions oficials. Home, seria difícil aventurar-se a dissenyar un segment de jugadors, però el que sí és indubtable és que és una necessitat que n'hi ha de fer una alternativa als 18 forats. És per aquest motiu que es va establir aquest nou format, ja que disputar només 9 forats suposa jugar menys temps sobre el camp i augmenten les possibilitats de victòria. L'objectiu, sincerament, gent que li agrada jugar a golf i que no vol competir durant 2 o 3 dies, per ells és molt més fàcil passar una estona aquí. Inclús ara he tingut la sorpresa que he vist una família d'un jugador que vam tindre a la federació, és el Feijó. Inclús està jugant el pare, la mare i el fill, no? Vull dir, per mi, això és una realitat que jo crec que el campionat de 9 forats té futur. El resultat final va ser un èxit de participació amb més de 80 jugadors i jugadores inscrits, que van tenir l'oportunitat de jugar en el marc d'una competició d'alt nivell. El guanyador del campionat va ser Ángel Feijó, que va signar una mitja volta espectacular de 35 cops. Feijó, que va complir el pronòstic, ja que era el jugador amb el hàndicap més baix, va superar per 3 cops el sotscampió, David Martínez, que en va fer 38. Darrere aquests dos jugadors s'hi van classificar fins a 7 participants, amb 40 impactes cadascun. He decidit participar en aquest campionat de Catalunya de 9 forats perquè és una experiència nova, és una que no s'havia fet mai, el camp també era nou, no sé, la veritat és que era bastant atractiu pel temps que hi has d'invertir-hi.
La veritat és que el que més valorem d'aquesta experiència de jugar a 9 forats és el temps que has d'invertir, no? És una mica la limitació a l'hora de participar en molts més tornejos. Les germanes Jana i Nina Julià, primera i segona respectivament, van dominar la classificació de la categoria femenina. Jana Julià va signar una targeta de 44 cops, mentre que la seva germana Nina en va fer 46. Aquestes dues jugadores també van complir el pronòstic, ja que ostentaven el millor hàndicap de la categoria. Home, jo crec que s'haurien d'organitzar més tornejos de 9 forats només per una cosa, perquè el golf en general és una partida molt llarga, es tarda molt de temps, i aquests 9 forats és una cosa que en 3 horetes has acabat i t'ho passes bé igual, disfrutes de la companyia i està molt bé. La Federació Catalana de Golf, com sempre, va comptar amb el suport dels seus partners i col·laboradors oficials.